La plaça del Prim ha estat un clam per exigir una revalorització automàtica de les pensions en relació a l'IPC real i que sigui amb efectes retroactius per pal·liar la pèrdua de poder adquisitiu que s'ha vingut agreujant des del 2011. El 2011 ja van començar a bloquejar les pensions i llavors només augmentar el 0,25, que és riure's, quan l'IPC augmenta un 3 o un 4% cada any. Només cal veure els rebuts de la llum, els rebuts de l'aigua, els rebuts de gas, les necessitats bàsiques, el menjar, tot ha pujat molt més que no pas el que ens han revaloritzat la pensió. En aquesta línia, la Marea Pensionista reclama la supressió de les reformes de les pensions que es van dur a terme el 2011 i el 2013 i critica el saqueig que ha fet el govern espanyol del fons de reserva. Segons la Marea, el problema no és la falta de diners, sinó el repartiment que se'n fa. Per lluitar contra les injustícies socials, han apel·lat a la unitat més transversal de la ciutadania. Nuestra fuerza es nuestra unidad. No solo la de los jubilados, que somos 9,5 millones, sino también la de mujeres, todas las mujeres que salieron a la calle el 8M, los jóvenes, por los cuales también estamos reclamando, por su futuro, que es el de nuestros hijos y el de nuestros nietos. Nos siguen mintiendo y engañando, y en la calle nos tendrán hasta que escuchen y cumplan con la voluntad popular. Després de la lectura del manifest, els concentrats han fet un breu recorregut pel centre de Reus. Dues pancartes, una de la Marea Pensionista i una altra conjunta dels sindicats Comissions Obreres i UGT, han acompanyat la manifestació.